CGT en Acción, el programa de CGT del País Valenciano y Murcia en Radio Clara. Actualidad sindical y social, feminismo libertario, memoria histórica, convocatorias, novedades de la distri. Que no te líen, porque nuestra lucha también está en las ondas. Escucha CGT en Acción, cada miércoles de 17 a 19 horas en Radio Clara 104.4 de la frecuencia modulada de Valencia y en las www.radioclara.org. Además, cada semana escucha nuestro podcast en el canal de iVox de CGT del País Valenciano y Murcia y en las www.cgtpv.org. Que no te líen, escucha CGT en Acción, porque nuestra lucha también está en las ondas. Continuem a CGT en Acció i anem a entrar ja a l'espai que dediquem a xerrar de memòria llibertària, l'espai la Revolució Pendent, i anem a parlar avui de Salvador Puig-Antich. Un 2 de març de 1974, la dictadura franquista agonitzava i moria assassinant al company llibertari Salvador Puig-Antich en la presó model de Barcelona, a Garrote Vil. Salvador, activista anarquista del moviment ibèric d'alliberament, del MIL, va ser detès un 15 de setembre de 1973 en una acció repressiva i després de passar per una farsa de judici militar va ser assassinat. Avui anem a parlar amb Ricard de Vargas Golarons, escriptor, historiador i militant anarquista i anticapitalista, i que de jove va ser militant del MIL, on va ser company de Salvador Puig-Antich. Ricard, bona vesprada. Bona vesprada a tothom. Bona vesprada. Ricard, volem parlar amb tu per conèixer un poc més sobre Salvador Puig-Antich i que la gent conega un poc més a banda del que li han contat. I anem a parlar avui que passen uns dies des que s'ha complit este 50 aniversari de l'assassinat de Salvador Puig-Antich. Ricard, a qui no conega a Puig-Antich o qui hagi vist estos retrats edulcorats que han fet d'ell, com li expliquem qui era Salvador Puig-Antich? Puig-Antich era un jove com tants altres que es ven anar creant ja en 14, 15, 16 anys ja amb el moviment obrer que es anava radicalitzant en lluites autònomes, en vagues, als 15, 16, 17, 18, i es vam anar creixent amb la clandestinitat en seminaris que fèiem de moviment obrer, de lluites, i també en solidaritat amb moltes altres fàbriques i moviments revolucionaris que hi havia per Europa en aquell moment. Aleshores, el MIL, Puig-Antich i jo mateix i molts altres joves són conseqüència, diguéssim, i el MIL mateix, de la guerra social, de la lluita de classes que en aquests moments s'estava donant a Catalunya, i no només a Catalunya, sinó en molts llocs del món. Era una altra època, era com si la prehistòria. En aquell moment hi havia lluites armades en els 5 continents, hi havia una joventut que després del maig 68, que estava en contra, que desenvolupava accions en contra de la societat dels seus pares més conservadora. Hi havia, a través de la música, a través de l'ordre social, de les comunes, les comunitats, lluites autònomes també, de treballadors que rebutjaven els sindicats tradicionals en mans de socialistes o comunistes a Europa que havien incidit, havien fet que la classe treballadora s'integrés plenament dintre de la burgesia, dintre dels estats del capitalisme. Aleshores, és un esclat revolucionari, un esclat que aquí arriba ja a les acaballes del franquisme, i nosaltres som uns joves, fills dels nostres pares, que havíem estat... Mira, dona la casualitat que els meus pares i els de Puig-Antich havien coincidit en el camp de concentració d'Argelers, mig milió de republicans que van fugir dels assassinats de les tropes feixistes. Aleshores, nosaltres som una generació i en els anys 60 ens anem formant en les lluites obreres, veïnals, ens anem radicalitzant i en la pràctica anem retornant a les idees llibertàries, a l'autoorganització, en contra dels partits polítics que volien dirigir i la classe obrera, i passem, diguéssim, a una pràctica autònoma, antijeràrquica,
i es va donant dintre de la nostra classe obrera a participar íntegrament. I el MIL és una conseqüència, com he dit abans, d'esta guerra social, d'esta lluita de classes, i Puig Antic era molt estimat per tots nosaltres, però era un company, en fi, amb unes idees revolucionàries, amb una fermesa i un compromís i unes qualitats humanes i solidàries que feien que tots els estiméssim, i no només el del MIL, sinó tota la gent que el va conèixer. Era un tipus extraordinari, era un tipus que era, com nosaltres, antisectari, antidogmàtic, i que preconitzava la pràctica revolucionària, la pràctica d'acció per tot l'altre, per sobre de la teoria, de les teories i de això, sí. Sí, deia jo abans que s'ha edulcorat molt el que ha sigut Salvador o el que va ser Salvador Puig Antic. Estàs d'acord, Ricard? Sí, estic d'acord. Hi ha hagut, i més en aquests dies, hi ha hagut un intent aquí a Catalunya i també en altres llocs de l'Estat, un intent de recuperació per les institucions per fer-lo que era un home que lluitava per les llibertats democràtiques, que era antifranquista, i nosaltres no érem això. Nosaltres sabíem ja que s'estava coent ja la transició, ja en què el franquisme volia perdurar. Hi havia tota una sèrie de partits, en concret el Partit Comunista, PSUC a Catalunya, que ja estava pactant per entrar dintre d'esta pseudodemocràcia que tenim ara. Aleshores, doncs, en fi, aleshores les lluites en aquest sentit doncs, es van accelerar per intentar trencar amb això i anar a una ruptura en què la clase treballadora portés la delantera, ¿no? Ricard, buenas tardes, soy Petra. Tuvo un juicio plagado de irregularidades, ¿no? Aviam, com vols que un judici dintre d'una dictadura franquista i feixista i dintre dels consells de guerra, que fos un consell de guerra normalet i tot normal i tal, com tots els altres consells de guerra. Vull dir, és que, clar, el que s'hauria de demanar no és cap revisió, perquè demanar la revisió del Consell de Guerra significa donar-li credibilitat, donar-li legalitat als consells de guerra feixistes. El que s'ha de demanar, i nosaltres, com a companys de Salvador, sempre hem dit que s'han d'anar a la nul·litat de tots els consells de guerra en el que van matar a milers i milers de companys de treballadors. És a dir, aleshores, que tinguem que es diu democràcia. Com s'entén que es parli de democràcia espanyola quan encara són vius tots els consells de guerra feixistes i això no s'ha anul·lat? Aquí veiem ja que aquesta democràcia és una fal·làcia, una mentira. Una mentira. Aleshores, tu em dius això, a nosaltres no ens importa gens. Això demanar la revisió, que van haver-hi irregularitats, és lo normal, és el que hi havia sempre ahí. El que s'ha de demanar és la nul·litat de tots els judicis. Collons, si no n'hi ha democràcia, ni burgesa ni hòsties. Entens? Què t'he contestat? I que estaves explicant que estos dies s'ha intentat també reivindicar la figura de Salvador Puig Antic des de les institucions, Ricard? Sí, les institucions, des de la Generalitat, des dels ajuntaments, des de tot, per fer-lo pensar que era un bon noi, que era un xaval que lluitava pels drets democràtics, era un pobre noi que el van matar injustament, no sé què. No era un pobre noi, era un xaval revolucionari que anava molt més enllà, que anava a l'abolició del capital, que lluitaven en totes les seves formes, no només en la fàbrica, arreu. I aleshores, és a dir, no érem simplement antifranquistes. Nosaltres, el que anaven era més enllà, perquè sabien que el franquisme tenia un recanvi, que era aquesta puta democràcia que tenim. Aleshores anàvem molt més enllà. Érem anticapitalistes, i no érem antifranquistes, simplement. Érem anticapitalistes a través de la paraula i dels fets. I anaven cap a una revolució social, anaven cap a que la classe treballadora, en les seues mans, a través de l'autoorganització, i a través d'accions llibertàries i accions, doncs, tingués la capçalera i avancéssim en aquest sentit cap a una societat més alliberada, no cap a una societat pseudodemocràtica que venia i hereva del franquisme com és la que estem patint. Teníem raó, ara ens diuen que sí. Abans érem uns bojos, uns xalaus. Ara no, ara se n'adonen que el feixisme sempre ha estat ahí i tal. Doncs pues ja està, home. Nosaltres no érem. Ens hem intentat recuperar que era un bon noi, que era tal, que lluitava per la democràcia. No, nosaltres no lluitàvem. Per nosaltres aquesta democràcia és una fal·làcia. Nosaltres lluitàvem per un altre tipus de democràcia
que no és aquesta que ha vingut. Enteneu? Luchabais por la libertad. Sí, però què llibertat? La llibertat plena perquè una societat que es diu democràcia i parlamentària en què hi ha una divisió tan gran que uns manen i altres obeeixen, això és una fal·làcia. Una cosa... La llibertat només pot haver llibertat quan hi ha una igualtat, no quan hi ha una opressió i una explotació d'una classe sobre una altra. Ricard, una cosa... Nosaltres demanàvem per una plena llibertat. Una plena llibertat no és les llibertats que tenim ara. Una cosa, a raíz de la ejecución de este compañero fue cuando se sacó la canción de Aute, ¿no? De Al Alba. No, esos son la cançó de l'Auta és pel 5, és pel Chiqui, els companys que vam al setembre del 75 que van matar. Pues que estos fueron los últimos, ¿no? Els últims, no, el Puig Antic és l'últim agarrotat. Sí. I l'Aute va treure una cançó que és a l'Alba, que és pels 5 que van matar al setembre del 75 afusellats. Sí. Eren 2 d'ETA i 3 del FRAP. Sí, així la cançó que diguem que més recorda o que nosaltres més vinculem a Salvador Puig Antic és una de Joan Isaac, a Margalida, que si no m'equivoco era la companya del Salvador, no, Ricard? Exactament, Margarida, que ja està en diversos idiomes. Després hi ha també una cançó de Lluís Llach que es diu I si canto trist. Aquesta també està dedicada a Salvador Puig Antic. O sea, es muy bonita també. Sí, la tenim ben així preparada per a després, la del Joan Isaac. Ricard, jo volia preguntar-te, estàvem parlant de que des de les institucions se tracta de recuperar, edulcorant esta figura del Salvador, però jo sé que també s'han realitzat actes des dels companys, les companyes del Salvador i altres organitzacions que ho està també reivindicant el que era la figura de Salvador Puig Antic, no? Nosaltres hem realitzat una comissió Puig Antic, que ja ho vam fer l'any passat també, el 45 i aquest any hem fet molt més actes, amb moltíssimes persones, hem fet un acte de cançó, de cantautor, ha vingut gent de Madrid, ha vingut de Múrcia, ha vingut de Portugal, un cantautor de la Revolució dels Clavells, l'únic que queda allà, de revolucionari, ha vingut gent també nostra, de tot arreu, i després també hem fet actes també que hem parlat companys, he parlat jo d'altra gent, ha parlat un valencià que per primera vegada s'ha parlat també, aquest noi que ha estudiat que Heinschet, que el van matar també, que no era Heinschet, que era un dissident de la DDR, un que va estar empresonat allí per l'Alemanya comunista, que es volia escapar i que es va trastornar i tal, i llavors per primera vegada l'hem fet venir perquè expliqués, perquè nosaltres no feien diferència entre si eres polític o eres comú. Tots eren igual, tots patíem igual, i a més tots dos van ser executats de manera cruel i terrible i vil, al garrot vil pel franquisme, no? Aleshores va venir aquest noi valencià i vam anar a un acte al cementiri també i vam fer un acte també, uns altres actes per parlar de la situació actual, per parlar de com està el món i què s'hi pot fer, quines estratègies de lluita i després d'analitzar com està tot a tots els nivells, no? O sigui, va ser uns actes organitzats autònomament per diversos col·lectius llibertaris, autònoms, per sindicats llibertaris, per centres socials, i va ser un gran èxit, es va quedar molta gent al carrer que no va poder entrar. Tot això ho hem gravat, ho hem filmat, i suposo que es podrà veure a YouTube o quan estigui muntat la cosa, no? Doncs estarem atents a quan siga possible visualitzar tots aquests actes que estàs explicant. I, Ricard, se'ns acaba el temps, però tampoc volem que se't quede res per dir i que afegissis el que cregues convenient. No, jo el que vull dir que Puig Antic era un jove, com molts d'altres, íntegres, que van lluitar, sí, per la llibertat, però una plena llibertat, que no existeix en l'actualitat, i aleshores, encara que ell el va matar d'una manera terrible, vull dir, és un revolucionari, llibertari, català internacional. Vull dir que el seu exemple sempre és viu. Hi ha molta gent que el coneix, molta la gent que lluita, i més ara la gent jove que està cada vegada més en la misèria quotidiana del capitalisme i de tot plegat i tot això. Aleshores,
En fi, la seva memòria sempre viu i viurà en totes les lluites plenes, lluites de plena llibertat per la transformació social. És a dir, que ell sempre serà viu, no importa quin lloc, quin país, quin lloc hi hagi una lluita real, veritable per l'emancipació social, obrera i dels pobles. Doncs, Ricard, moltes gràcies per participar així al programa CGT en Acció, per recordar-nos, per situar-nos a Salvador Puig Antic, quan s'han complit estos dies, tornem a recordar 50 anys del seu assassinat, i com dèiem, moltes gràcies per estar així i participar a este espai. Una abraçada. Gràcies a vosaltres. Salut. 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 CGT en Acción, el programa de CGT del País Valencià i Múrcia a Ràdio Clara. Actualitat sindical i social, feminisme llibertari, memòria històrica, convocatòries, novetats de la distri. Que no et maregen, perquè la nostra lluita també està a les zones. Escolta CGT en Acción, cada dimecres de 17 a 19 hores a Ràdio Clara, 104.4 de la freqüència modulada de València i a les www.radioclara.org. A més, escolta el nostre podcast al canal d'iVox de CGT del País Valencià i Múrcia i a les www.cgtpb.org. Que no et maregen. Escolta CGT en Acció, perquè la nostra lluita també està a les zones.